Doncs és el número 25 d'aquí, d'aquesta d'aquest esquema. El 25 d'aquest esquema, que veureu que posa aparença voltant. D'acord? Aquí, com assenyales molt bé, és aquest d'aquí. D'acord? Aquest d'aquí. Aquest d'aquí. Aparença voltant. Aleshores, doncs, el títol aparença voltant vol dir que l'aparença i el voltant ballen i que aleshores queden lliures el cernent i la tensió. Aquest cercle, com tots els cercles, i es va anar acostumant a aquest altre cercle, encara que no ho sembli, va, fixeu-vos, aquí és l'anteroposterior. És a dir, per exemple, aquí comença amb què? Confinament, no? Confinament està aquí darrere. Està aquí darrere. Ho veieu aquí? Confinament. Confinament, després comunió, és a dir, confinament se'n va cap a darrere, cap a noumen, cap a noumen, i de noumen se'n va a noumen, i de noumen va a comunió, que està aquí. Ho veieu? De comunió se'n va a món, i de món se'n va a exactitud. D'exactitud se'n va a fenomen, i de fenomen se'n va a atzar. I de atzar a plasma, i plasma en el que va de confinament i en la volta. Ho veieu, no? És el que va pel mig, i pel mig d'aquí, pel mig d'allà. Semblen dos rectes i no són dos rectes, eh? És una circunferència com totes les altres. D'acord? Per tant, és un cercle màxim, i per tant és una de les moltes línies que donen el màxim que dona el model. I per tant, cada vegada que fem un recorregut d'aquestes negres, de fet, recorrem de punta a punta el model, no? També es pot interessar una altra forma de veure-ho, perquè ens hi hem acostumat amb aquella cosa, deixa'm un moment, aquest de sota de tot, aquest de sota de tot, aquest sí. Estem acostumats amb això, recordeu, que va de plasma a món, i aquí, encara que no ho digui, va per la via de l'objecte, de plasma a món per la via de l'objecte. Aquest d'aquí, plasma a món, aquí darrere, per la via de l'objecte, que està aquí. El veieu, no? L'objecte fa d'unió. Fa d'unió entre plasma i món. És a dir, que tot això són una llista d'objectes, objectes científics, diguem-ne, objectes objectius, o metafísics, eh? Però, igual com hem anat de plasma a món per aquí, també podíem anar de plasma a món per fenomen. Llavors faríem plasma, fenomen, fenomen, món. I això és el que toca avui. I llavors donaríem la volta per darrere, món, noumen, noumen, món. Ai, noumen, plasma. Explico, és a dir, la clàssica que és aquesta, va plasma, objecte, objecte, món. I aquí si tanquéssim la roda, hi hauria món, subjecte, subjecte, plasma. Objecte o fenomen? Aquí, aquí, aquí és objecte. Doncs aquí, en comptes de passar per objecte, passes per fenomen. I seria plasma, fenomen, fenomen, món, i món, noumen, noumen, plasma. D'acord? Aquí diríem, aquesta roda sencera, doncs, noumen, fenomen, subjecte, objecte, aquí val aquesta d'aquí? No. Aquí val aquesta d'aquí, fenomen, objecte. A veure, no la tenim aquí. No, perquè l'última és objecte, subjecte. Ah, correcte, és l'última que ens tocarà. La que ens tocarà serà aquesta. Aquesta roda que he dit aquí serà l'última, és aquesta d'aquí. Llavors per baix... Ho veieu o no? Veieu que posa plasma, objecte, objecte, món, i món, subjecte, subjecte, plasma. A més, per baix no passa per fenomen, passa per subjecte. Aquesta sí.
La que per dalt passa per objecte, per baix passa per subjecte. I la nostra d'avui, plasma, fenomen, fenomen, món, món, noumen, noumen, plasma. Ho veieu o no? Però totes dues, tant la que passa per fenomen com per objecte, com la que passa per fenomen, com que això és una part externa, diguem-ne, objectiva externa, coincideix molt amb la ciència, perquè de fet podíem passar per entremig. Plasma, ciència, plasma, ciència, ciència, món. Veieu o no? Ciència està entremig d'objecte i de fenomen. Ho veieu o no? És a dir, tot aquest quadrant d'aquí, que va de fenomen a objecte, de fenomen, a veure que això, em pensava que ho veieu, però per si de cas, de fenomen seguint a ciència i de ciència seguint a objecte, tot això, diguem-ne, és una frontera entre plasma i món de tipus científic. I és tota la història del Big Bang fins avui dia, la història natural, que se'n diu, la història natural, entens? Bueno. Doncs, per tant, el d'avui i el del pròxim dia tenen bastant semblança. Ho veieu o no? I totes tenen aquesta subdivisió, que aquí he agafat objecte perquè puc posar ciència o posar fenomen, depèn de què posem aquí. Si aquí posem coses, són objectes. Si posem fenòmens científics, doncs són fenòmens. No sé si m'explico. No, veieu la cosa, no? Per tant, avui tenim tota la gradació que va des de plasma, la llum... I d'aquesta figura que tens a la mà, podria fer moltíssimes, no, quantes? 26. 26, no. Per passar de plasma, no, podem passar per 26. Clar, però bueno, tot això canviaria. En banda de parlar d'àtoms, de protons i tal, sí, parlaríem de fenòmens psíquics, sí, fenòmens místics, sí, fenòmens naturals... Però no diguis fenòmens, no diguis fenòmens, no, perquè els fenòmens és una de les coses. Ah. Entens? Sí, sí. El que passa, la diferència per nosaltres avui i del pròxim dia, és que entre objecte i fenomen hi ha 90 graus, entre mitja ciència. Llavors, per passar de plasma a això i d'això a món, si fa no fa, són les mateixes coses. Solament que en comptes de parlar d'electrons, parlaràs de fenòmens electrònics. I l'altre parlarà d'objectes electrònics. M'explico, però és una cosa que s'assembla bastant. I per tant, tota aquesta part primera, aquesta part que va per aquí, més o menys ja vam parlar algunes vegades amb això, sí, sí, i ja sabem una miqueta de què va. Ara, una cosa curiosa és que tant aquesta com aquesta, és vital d'avui com el pròxim dia, per la banda de baix que no n'hem parlat gaire. Aquí, per exemple, no hi és la part de baix. No. Entenem que avui no està posada. Ara, però... és la part mundana, no la part pràctica. No, aquesta és la part objectiva, no la part subjectiva. Queda clar. Doncs, aleshores, el què d'aquí, ja l'explicarem el pròxim dia. Però avui hem d'explicar el què, no solament hem d'explicar la part aquesta, plasma, no només hem d'explicar això, sinó que també hem d'explicar aquesta part de baix, que és la part de darrere. Enteneu? La part que és noumènica. És a dir, avui hem de navegar pel fenomen, cosa bastant fàcil, perquè ciència, fenomen i tot això ja estem bastant acostumats, i una altra cosa és navegar pel noumen, anar de plasma a món per noumen, o de monoplasma, segons si fas així o fas així. D'acord? Però estem diguem-ne, situant-nos. Torno això al seu lloc i tal. Bueno, aleshores, ja us han dit que aquestes coses només n'hi ha una avui, de les quatre només n'hi ha una. L'altre vindrà un altre dia perquè l'artífex ha estat ocupat, no ha pogut dedicar tot el temps que ha volgut. Estic intentant d'una altra forma, aquí. Sí, ho ha posat d'una altra manera. Sí. Suposo que s'entén bé, eh? Sí. Perquè aquí a l'equador, que són 5 per 5, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 i 5, 1, 2, 3, 4 i 5. A l'equador... És que ells no tenen el esborrany. Ja, ja, però... No, ja ho saben, ja saben que esborrany és una... Al principi sí que el teniu, oi? No, però aquesta ve així. Aquesta ve, que s'entén. S'entén, eh? I el que passa és que, una cosa que m'omple d'orgull i d'alegria, és que us noto que cada vegada tinc més facilitat geomètrica mental. I això és bo, eh? Això és bo perquè fa llocs per posar coses. Que quan no hi ha lloc per posar coses, les coses no entren, ni les veus.
Jo dic que una estació de França que té 5 vies, accepta 5 trens. Si té 6 vies, accepta 6 trens. I si no, el tren s'ha d'esperar fora. No? Doncs nosaltres tenim també tota una espècie d'andanes de l'estació de França, no? I les coses venen, i si troben lloc, les atrapem de seguida, les integrem tot el més i tal igual. No troben lloc, les escopim. I les entrem, les passen per davant i no les veiem. Això és interessant, eh? És una cosa curiosa. Per tant, quan més calaixets tinguem a dintre, més captem de les coses. I per tant, a mi m'omple d'orgull, dic, veure com eixampleu tot, eh? La quarta dimensió de l'aigua us la passeu com qui no res, etc. Això és una alegria immensa, perquè és multiplicar per molt, eh? Per molt. Bueno, ara que veig l'any em tornaré a posar més a tot. Va, doncs que aprofiti. Doncs comencem. Comencem el dibuixet. A veure si avui som una miqueta més moderats i fem tota l'explicació. Seria bo que sobrés temps al final, una miqueta, en comptes de faltar com cada dia. Bueno, aquí, primer de tot, com a norma d'orientació, aquí no humen, això, aquesta roda, és una mica diferent d'orientada que com està aquí. Per això vosaltres ja teniu prou agilitat mental per veure igual, eh? Aquí el moment està baix, jo ho poso a dalt. Fenomen. Sempre quan està en pla, quan no està pla, dic, moment i fenomen estan així. Però quan l'has de posar a la pissarra, si sempre poso el moment a dalt, el fenomen a baix. Perquè així ens anem acostumant, que facilita la comprensió. I sempre poso subjecte a l'esquerra i objecte a la dreta. Aquesta bé, això. Subjecte a l'esquerra i objecte a la dreta. Sí. Perquè la gent objectiva és molt conservadora dels objectes que tenc, no? I el subjecte sempre està nerviós, sempre està buscant coses noves. Per tant, ja està disposat això. Però... Serà bé, eh? Quina està? No és el... No tinc el pujat. No. Però això no ho tens tampoc, això. Això no ho tens, això. No, el que tu deies és aquest d'aquí, no? Sí, és aquest, sí. Aleshores, també l'ordre que poso, us he posat com m'ha semblat explicar-ho. Un... És a dir, una cosa que haureu notat, suposo, és que totes aquestes rodones es poden veure sempre de qualsevol manera, eh? Així, així, el que vulguis, o una aquí, l'altra aquí, l'altra aquí, l'altra aquí, vull dir, que d'això es pot jugar tot, i canvia una mica. Sí. No toca aquest ara? Sí. Mont plasma? Sí. Mont plasma. Jo què estic fent? Subjecte, objecte? M'he equivocat. Ai? M'he equivocat, eh? Teniu raó vosaltres. Això és mont i plasma. Els altres ja estan bé. Sempre poso món a l'esquerra i plasma a la dreta. Molt bé. Tres. Confinament. I quatre. Comunió. Bueno, aquest comunió és CMN. No confondre'l amb comunitat, que és C-U-M. Comunitat, és aquest d'aquí, aquest blau que hi ha aquí, veieu? I comunió és aquest negre que està aquí, aquí, davant de Nouman. Són dues coses diferents, i és important la diferenciació. I una altra cosa seria comunicació, que no és el mateix que comunió. Que aquí no hi és comunicació, però està aquí dintre. Però està més aviat per la banda fenomènica, la comunicació. En canvi, la comunió està per la banda fenomènica. La comunicació estaria més aviat cap al fenomen, és a dir, és allò on es troba tot. Totes les coses es comuniquen unes a les altres. Aquí poso una mica darrere, ja veureu la plaça pública, l'àgora, el mercat, allà és on tot arriba, no? I una persona que està en aquest lloc neuràlgic ho sap tot, perquè a més no només mercat de béns i materials, sinó mercat d'idees, mercat
de capital, mercat de treball, mercat de mil coses, no? El mercat és on tot es troba, no? És una miqueta la saula, és on tot conflueix, no? Tot barrejat. Llavors, les persones que saben viure en aquest lloc de la comunicació estan al tant de tot el que passa, fenomènicament. Però aquí no està explicitat això, ara. Bé, doncs ara fem una petita repassadeta d'aquest cercle. Recordeu que dèiem que de plasma a món per fenòmens s'assembla molt aquell de l'objecte, d'aquest d'aquí. Això ho dic que el Joan no hi era, aquest d'aquí. El que passa aquí passa per objecte i aquí passa per fenomen. D'acord? Bé. Aleshores, mirem aquestes punts. I això d'aquí seria a l'altre, passa. L'altre terme està posat, però aquí passa per subjecte. Ja l'explicarem el pròxim dia, aquesta roda. I aquí passa per noumen. És molt interessant, això. El pas pel noumen, és difícil. Doncs bé, partint del fenomen, recordeu que aquí tot teòricament hi ha l'àtom. Aquí hi ha l'àtom. Aquí hi ha, posem els electrons. Electrons. I aquí hi ha doncs, el metazol, és a dir, el pluricel·lular i la societat. I la societat, una mica més que patim, sí. Veieu en tota l'evolució, aquesta evolució que posem aquí. Per objecte. Per objecte, aquí la fem per fenomen, perquè no tinguem una idea. Són fenòmens electrònics, fenòmens atòmics, fenòmens metazoics, fenòmens... És a dir, els objectes és una cosa que està posada així, pumba, està fora del temps. Els objectes estan fora del temps, són, encara que passi el temps, ells són sempre fixes, diguem-ne. Un electró és electró, fora del temps, però en canvi, això amb el fenomen, passant pel fenomen, és temps, és la història. I aquí estan posades les dues coses, perquè aquí està posat els noms aquests que posa aquí, i després hi ha unes dates històriques, que és quan apareix el fenomen corresponent. Enteneu? I per tant, val una mica per les dues coses, aquest. Entesos? Bé, aleshores, no entrem al detall de tota aquesta cosa, perquè em sembla que deixem vam parlar d'això, si no recordo molt bé. Vam parlar... els 10 nivells en el número 10. En el número 10 vam parlar d'això, d'això una miqueta. No parlo massa. Només fixar-nos en aquestes dos conceptes, diguem-ne, que són dues formes de fenomen. Una forma de fenomen que mira món i una forma de fenomen que mira plasma. Bueno, aquest exactitud no s'ha d'entendre en l'ús sociolingüístic actual, que és sinònim de precisió. I precisió ja ens la trobarem ara. Precisió és més mental, és més teòric, és més abstract. En canvi, exactitud la usem en el sentit etimològic de la paraula, que això ho he pres de l'Agustí Xaló. Exactitud ve de ex actis, segons els actes o segons les actes d'una reunió, segons les actes de la reunió. I això és una mena de precisió, però de la cosa mateixa. És a dir, l'aspecte de precisió, de fixar-nos en la precisió, és mental. Però no és una precisió mental en el sentit que és una cosa que tu la penses molt precisa, sinó una cosa que la trobes precisa. És a dir, els actes són els actes, no us ha passat moltes vegades, doncs, haver perdut una cosa i buscar-la i no la trobes. I de sobte, al cap d'una setmana o un mes, obres un calaix i està allà. Ara me'n recordo que la vaig posar. És a dir, aquesta seguretat que té la realitat, que encara que tu estiguis amb el cap totalment diferent, penses que serà... No, la realitat és un pa... no sé què és ara. Bé, és igual. Massa, implacable. Implacable, exactament, implacable. Doncs va la seva, i això és l'exactis. L'exactitud és la tossuderia de la realitat. Però és una tossuderia que suposo que sabreu que la realitat no és ni tossuda ni no tossuda. És una observació nostra sobre la realitat, la tossuderia. Però és una tossuderia de la realitat. No és la tossuderia del nostre cap per fer el que intenta fer o el que vol fer. No. La nostra tossuderia és al revés d'aquesta.
d'aquesta velocitat la bola no és, o no hi és, perquè som tossuts de que l'hem posat en allò. I primer mirem de pressa per trobar-la, perquè estem segurs que està allà. Després marxem, i llavors anem buscant pel treball, no trobem. No, no, sí, és allà, és allà. Tornes i tu tornes a mirar més bé. I tornes una tercera vegada i no hi és allà, no hi és. Però tu tens la tossuderia de qui és. Això seria la precisió. En canvi, obres de calaix i allà està. Quan tu estàs segur que ja no és allò. I després quan ho trobes, sí, sí, està, el recordo, que tal, igual. Vull dir que la realitat és més bona notària que nosaltres mateixos. És a dir, fa les actes de la reunió amb molta més precisió que no el notari o el secretari que fa l'acte. D'aquí ve la paraula exactis. S'entén, no? Que és una idea forta, aquesta. És una idea maca i forta. Bueno, doncs, això mateix diríem dels fenòmens a nivell atòmic. Per aquí hem posat aquesta paraula a nivell que serveix inclús per les coses socials, que serien les actes de notari, diguem-ne, no? És a dir, l'exigència de la realitat no només amb els àtoms, sinó... Podríem dir que tant a nivell personal com col·lectiu, durant la vida, fem quantitat de coses. I allò és el que hem fet. I és el que és. És el que és, no? Faves comptades, diguem-ne. Després de tot això, no ens en recordem. Exacte. Tot el que hem fet i la relació que hem establert. Però hi són. Hi són. I tant en tant te les vas trobant, perquè el que has fet, s'han fet i hi són, no? Exacte. Que tu després no, el cervell no pot recordar-se tot, no pot controlar-ho tot, no pot interrelacionar-ho tot. I aquest Joan es menja i m'inspira, doncs, no, no, és que és curiós, doncs una de les coses més divertides és que la gent fa el burro a la vida i li surten malalties. Li surten malalties per fer el burro, també hi ha malalties que no s'ha de fer el burro. I és el problema. Sí. I resulta que quan veus la malaltia, no te n'adones, no saps per què ha vingut aquella malaltia. És a dir, dius, però què he fet jo per tenir aquesta, precisament, aquesta malaltia? Jo, em sembla que si em porto malament em vindria això, però no, ve una altra cosa. Aquesta altra cosa és exactis, perquè no és ex mentis. Enteneu què vull dir? No és segons la ment, sinó segons unes realitats que almenys se les sol descobrir. I moltes vegades el malalt no té ni puta idea. Diu, com pot ser que hi hagi una relació entre això i això? Oi? Però resulta que la naturalesa és molt tossuda i va molt a la seva. I surt per on menys te la penses. Però llavors, quan et surt d'aquella manera, has de pensar per ser realista i per ser eficaç. No? Bé, doncs aquesta idea. Crec que és una idea forta que es posa aquí. D'acord? Queda clar això? És a dir, i això, diríem, és una forma de fenomen mundà. Tingueu en compte que el mundanisme el vam descriure, ja com en les verdes, recordeu, com la plenitud del desenvolupament. I per tant, que les coses ja tenen que donar el seu lloc i que el món està fent la seva funció i tal. I per tant, hi ha molta precisió. L'avanç cap al món és un avanç de rigor. En canvi, l'enredeniment cap a plasma és una cosa tova, pastosa, que tot es confon i tal. I aquí surt la paraula atzar. És a dir, que els fenòmens tenen una cara precisa, una cara exacta i una cara atzarosa. D'acord? Ara bé, aquesta noció d'atzar aquí també té un sentit terriblement fort. No li passa a aquests senyors de l'atzar. Què li fan? I deixen anar tota pastilla, el que trasco, perquè fan tot el d'això. Bé, doncs, el tema de la... No, que estava al forn també podia parar, no? Després de mi... Aquesta por, eh? Aquestes són pitjor que els actes. Bueno, ara està una mica esmorteït. Doncs, l'atzar. Diguem primer la noció forta i després ja l'afavorirem. Perquè nosaltres, com a persones humanes que som, en el model ocupem un lloc determinat. I no és precisament la banda d'aquí, sinó la banda d'aquí. Nosaltres som metazous i socials. I per tant, ens mirem bastant les coses des d'aquí. Llavors, una cosa és l'atzar vist des d'aquí i una altra cosa és l'atzar. Teneu un vist des d'ell. Doncs bé, l'atzar vist des d'ell és quàntic, és de la física quàntica. I és radical. Radical vol dir que les estructures que defineixen l'objecte
o les funcions o variables que defineixen el fenomen, perquè el objecte ve definit per constants i el fenomen ve definit per variables. Enteneu? És a dir, quan una cosa és constant, és objectiva. Quan més constant, és més objectiva. I quan més variable, és més fenomènica. I entremig de fenomen i objecte està ciència. I què és la ciència? Una llei, un acte científic, diguem, perquè també recordeu que a l'Equador només hi ha singularitats o individualitats, no hi ha masses. Llavors, la ciència no ens la imaginem com un gran edifici ple de teoremes, diguem, científics. No, no. Cada teorema és un singular científic. Doncs bé, un teorema d'aquests científics, una llei de Newton, o la llei d'Arquímedes, la llei de Pascal, aquestes lleis de la física, cada una és una formuleta. I en la formuleta hi ha variables i constants, i res més. Solament que hi ha les variables solen ser variables físiques, i les constants solen ser físiques o matemàtiques. Per exemple, hi ha una constant famosa, que és la constant de la gravitació universal de Newton, que és una K, que apareix per allà. Hi ha una altra famosa, que és la H, de la constant de Planck, que és una constant, sempre és el mateix número. I aquestes són físiques. Hi ha una altra constant famosa, la velocitat de la llum, que sempre que la C, que posen una C, no vol dir que és una variable, que pot valdre molts números, no, només val un. Perquè quan pot valdre molts números posa una UV, que és la velocitat. Però la velocitat de la llum és una constant. No? I són molt importants les constants perquè defineixen molt bé, són uns punts del fonament de l'univers, no? I miren per darrere cap a l'ètica i cap a coses molt segures, no? Però avui no estem parlant d'això, estem parlant de variables. Però unes altres constants que són matemàtiques són multiplicats per sumamental, elevat a, igual a, és a dir, aquests signes matemàtics, que són sintàctics, diguem, que són la sintaxi en matemàtica, aquests signes també són constants. Enteneu? I després, doncs, en àlgebra, per exemple, hi ha constants i variables matemàtiques. Per exemple, l'equació de segon grau, x2 més 2i més i més 3 igual a 0, no? L'equació de segon grau té x, que és una variable, i una variable matemàtica, no física. Però en física, totes les lletres que són variables tenen un significat físic, i no s'usa mai una variable matemàtica en física. En canvi, constant sí, tal elevat a 2, el 2 és una constant, enteneu? Bueno, potser sí que hi ha alguna variable matemàtica, però jo ara no se m'ocorre, no em faria fort, però vaja, m'ho sembla. Doncs bé, aquí, quan fem el fenomen, doncs ens fixem en els aspectes variables, que són les dimensions, que són les qualitats, per exemple, la lluminositat o el color d'una cosa, o la temperatura, o totes aquestes històries, no? Doncs bé, tot això té una cara mundana i una cara plàsmica. En la cara mundana, doncs, hi ha aquest exactis que hem explicat. I en la cara d'això, doncs, és la indeterminació radical. Sé que és un desastre. Exactis. És a dir, la indeterminació radical, que és una cosa que hi ha qui no l'accepta. És a dir, la gent que és cientifista o cientista i que és racionalista, vaja, això, aquella gent no és corp, oi? I aleshores això queda quan serà. És a dir, això d'aquí, diguem, aquí no és aquí, perquè això s'ha obert així. I, per exemple, un seria l'infinit i que ara estaria molt enllà i no. I en aquest punt de facte és una altra noció que ara ens la trobarem de jazz, que no és l'autèntica. I per tant és una autèntica curvatura aquí, en el dins nostre. Avui dia quasi bé està segur ja la ciència física de que en el fons del fons del fons de la matèria, de l'energia, de la física, hi ha indeterminació radical. Aquesta indeterminació radical és l'atzar, un atzar que no té remei. És a dir, quan tots els físics, sobretot tot durant el segle XX, han anat profundint per trobar la peça fonamental, per poder muntar tota l'edifici de la física, s'ha trobat que la peça fonamental és una cosa que no se sap què és. Ha sigut un pam i pipa d'aquesta natura, impressionant.
I, a més, que d'aquesta indeterminació radical surt totes les determinacions, surten les que són encara més despamparades. Com pot ser que d'un desordre així es pugui sortir l'ordre? És un misteri molt gran. I això és el que obliga a corbar. I això em sembla que és un bon exercici que hem d'anar fent. Bueno, això, postulat, si algú de vosaltres no està d'acord perquè té la mentalitat més recta, doncs, llavors, té de, en comptes d'una bola, va fer un pla. I ja està. Això ocupa un lloc físic de la matèria, dins de... Sí, sí. Un lloc físic, però això és que passa quan tu dius lloc. Ja arribo perquè ja he vist el que anava a dir ara. El dir lloc ja has posat espai. I això és espai que tens força. Allí ho agafa tot. I la indeterminació és conjunta. És quàntic, està dins del quàntum. És a dir, sí, sí, dins del quàntum, però el quàntum no és un fora espacial només. És espacio temporal forçudo, dinàmico. Explico que vull dir, no? És un espai estrany, un espai que se'n diu fàsic. És a dir, quan en comptes de parlar de les tres dimensions de l'espai, es parla, per exemple, l'acció de tres i el temps, aquest nou espai geomètric que agafa els tres de l'espai físic més el temps, que no és espai, això se'n diu espai fàsic. Fàsic, sí. I si poses la força, i considera espai, temps i força, serà un trifàsic. Això que es demana en un bar, és el trifàsic. Tenia un de fases, espais de fase. Jo avui parlem de que a l'univers hi ha una part de quàntica, no? Que es parla, es pot acceptar aquesta forma de parlar. Que hi ha una part? Una pasta quàntica. Sí. Sí, la cosa més subtil del... No, ja dic sí. Sí, sí. Tota la matèria és una sí. Pasta quàntica. No? Sí, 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 sí. No, és que ara diria més coses sobre això. No, per tant són quàntics. I d'allà surten tots els cursos. Tot surt. I per tant aquests són components, ja els mínims components de la resta. Sí. I la resta ja no són els errors. Bueno, aquí ha d'haver la segona part. La primera part és que tot això que acabes de dir, la primera part, el que acabes de dir s'hauria de matisar. No, saps què passa? Que, per exemple, parlen l'espai de Planck. Parlen del temps de Planck, i parlen de la força de Planck, i parlen de la massa de Planck. Per això tot això no és exacte. Perquè dir l'espai de Planck és fixar un espai determinat quàntic. I llavors el temps i la força es queden indeterminats. I per tant, és un lío, perquè tu fixes, diu, aquest és l'espai quàntic, hi ha un número, Però ve a dir que en la base de la física, doncs, les coses més elementals que existeixen, que serien els electrons, els neutrins o coses d'aquestes, doncs tenen una mesura d'espai tal, però podien tenir-la així en comptes d'així, a condició que l'altre fos més petit, no sé si m'explico, o la podien tenir més petita, per tant no existeix un espai quàntic. Un espai de Planck, que no existeix, però existeix pràcticament perquè les partícules de les realitats més petites doncs tenen un espai determinat, amb un temps determinat i amb una força determinada, que és el que dona el quàntum de Planck. No sé si m'explico, no sé si queda bé. Però el que vol dir que una mica es pot barrejar tot, i això és la pasta. Barrejar tot vol dir que pots quantificar l'espai i que no quedin quantificades les altres dues, o que el que quantifiques la força i no queden quantificades les altres dues, i per tant tenen sempre un espai de determinació i un espai de determinació. I això fa que s'empalmi una palabra, si pots parlar d'una pasta quàntica. I això es val molt, no solament per l'arrencada, que seria el plasma, la base de tot, no? el punt aquest de plasma, sinó que val després per més amunt també. És a dir, per exemple... Això més amunt, per exemple, on es veu bastant avui dia és en la química quàntica, que és que, sí que aquí tenim un llibre de química quàntica, doncs molt maco i molt entenedor. I llavors diu que, per exemple, els electrons que estan al voltant d'un àtom, que el defineixen químicament, doncs no són electrons com ens els dèiem així, sinó que és una pasta d'electrons, una pasta d'electrons, que no hi ha cap electró en cap lloc, sinó que no se sap què hi ha i que si tu li tires tal, ja surt un electró per aquí, quan surt, però allà dins està pastificat.
per un altre cas de pasta quàntica importantíssim i que té unes conseqüències enormes perquè no se'ns escapa perquè està confinat, que posa confinament a dalt. Doncs està confinat, són els quarks dintre dels protons i dels neutrons, és a dir, dintre dels nuclis. Hi ha els mateixos protons i neutrons dintre del nucli. És a dir, hi ha dos graus, de quark dintre dels protons i dels neutrons i neutrons i protons dintre del nucli atòmic. És a dir, que són dos graus d'entitats, unes més petites, altres mitjanes i l'altra més gran de totes, el nucli. Que està confinat allà al sud del mai. Sí. Fixa't. Sí, hi ha uns que surten i els que no surten. Veus aquí que posa era leptònica o quàrtica? Sí. Doncs els quarks aquests estan dintre dels hadrons. Els hadrons són el neutró i el protó. Aquests estan dintre d'aquests. Fixeu-vos que aquí he posat allà confinament. Doncs, i no han sortit mai actualment. Però sembla que en l'origen de l'univers sí que havien sortit. Hi havia lliures, els quarks. Ja. Perquè hi havia molta més energia i rebentaven tot. Ja. Però avui estan atrapats, estan confinats. En canvi, els protons i els neutrons que estan fets de quarks confinats, ells estan confinats dintre de l'era nuclear, dintre dels nuclis. Però això sí que s'ha rebentat, i això és la bomba atòmica i la bomba d'hidrogen i tot això, l'energia nuclear que se'n diu. No? I és el resultat de rebentar. Aquests són més pesats i menys lligats entre ells, i aleshores se'ls pot destrossar i desconfinar. Això és el que hem pogut fer nosaltres, sí, tècnicament. Actualment. Però amb unes quantitats d'energies brutals, per tant, es pot tornar a un nivell anterior que deu ser una quantitat d'energia exorbitant per poder trencar. Però s'està buscant, eh? S'està buscant. I s'ha aconseguit a viure una bomba, una bomba quàntica. Exacte. Seria un... Exacte. Destruiria el planeta una cosa. Jo que sé que seria una barbaritat. Però el curiós és que aquesta realitat pastosa, perquè els quarks aquests no estan definits com a quarks dintre. I a fora no s'ha vist mai, i a dintre no estan com a quarks. Per tant, on són els quarks? Ja. Penseu que aquesta paraula la va treure el tio que va inventar el gel humà, em sembla que es deia, el va treure d'un poema de, o d'un escrit d'aquell irlandès famós, l'Ulisses. Ja. Què es diu Ulisses? Hi ha una novel·la. Joyce. Joyce, això es deia. Doncs parla de quarks, no sé què diu per allà. I el tio aquest ho va agafar d'allà perquè és una cosa tan rara. Sí. I tenim aquí un llibre només dedicat al descobriment dels quarks, si us interessa. Un llibre que deia el quart i el jaguar. Aquest és un altre senyor posterior, que a més és un senyor recte. És un senyor recte. Ah. Aquest és un senyor recte, aquest. Doncs, no, els altres no, aquests els fundadors dels quarks, els inventors dels quarks. S'ha descobert una cosa molt curiosa, i és que quan una bola és massissa, li dones cops i es allunga segons una llei de geometria. Toca amb una altra bola, que sí, no? Però si dintre de la bola hi ha boles, llavors fa el boig. Ah. Quan el toques fa el boig perquè balla dintre i fa coses així, no? I amb això suposa que hi ha quarks, perquè no els han vist mai. La toquen de manera que a veure com reacciona. I per la manera de reaccionar endevinen que ha d'haver-hi quarks, suposa que ha d'haver-hi quarks. Però també és curiós perquè aquests quarts no hi són encara de dintre, ni ara tampoc. I serien quan sortíssim. Bé, és molt complicat. Però el que volia dir-vos és que nosaltres sobretot som quimisme. Diguem-ne, és a dir, des del punt de vista biològic hi ha més coses, potser, però físicament som química nosaltres. I tota l'escorça dels àtoms i de les molècules és pastós. Per tant, la pasta quàntica la tenim més a prop del que ens sembla. Totes les reaccions metabòliques, totes són això. Estan treballant d'aquestes coses. Un exemple també de pasta quàntica és un metall. Que en el metall els nuclis estan fixats, estan molt ben posats, com si fos un cristall. Però els electrons fan una pasta d'electrons. Que a més, allà no es veuen els electrons. Quan surt del metall sí, però si no, no. I quan, per exemple, tu telefones a Cadis, la gent es pensa que els electrons van d'aquí a casa i tornen a casa amb el temps de parlar, i no és veritat. És a dir, és una ona, que aquí l'han un copet així, i l'ona es transmet sense transmetre els electrons. Arriba fins allà. És una ona d'electrons. Igual com quan veu metro, un altre aire. Aquell aire no és sol aire que toca el metro toca un aire, que toca un altre aire, que toca un altre aire, i al final tu et sents el cop. Doncs aquí és igual, hi ha una pasta, que transmet unes ones rares electròniques i aquestes ones sí que
l'ona va a aquesta velocitat, però els corpuscles no, perquè no hi hauria temps d'anar i venir tan de pressa. Encara que van molt de pressa, van molt de pressa, però van a 30.000 km per segon. Bueno, això en l'aire lliure, els llamps i aquestes coses. Les línies elèctriques s'ho veuran més a poc a poc. Doncs, jo el que volia dir-vos és que el quimisme nostre ja és pastós, té un aspecte pastós. I encara més, la massa del nostre cos. És a dir, la massa està feta de nuclis. Pesem pels nuclis, perquè els nuclis no pesen gairebé res. És a dir, nosaltres som massius, gràcies a la compacitat dels nuclis. Doncs cada nucli és Big Bang, és plasma, pur i dur, i confinat, i determina la inèrcia, per exemple. Alguna vegada em sembla que n'hem parlat, una cosa molt bonica, que diuen aquests gnòstics de Princeton, aquests físics, diuen que la inèrcia és el descobriment de la nostra comunió amb l'univers. Aquí hi ha un tren, i aquí hi ha un senyor, no? El tren es posa en marxa perquè ho engega el conductor, perquè dona la gana al conductor, no? A pum. Però, esclar, el passatger està lligat amb el tren pels peus, però tot ell està lligat amb l'univers per tot arreu, perquè aquestes pastes comuniquen totes. Llavors, què passa? Que l'univers no se n'ha enterat que el tren arrenca, perquè no l'han avisat, ho han fet pel cos. Llavors, la persona es queda perquè el temps el cosmos la reté i cau cap allà. I quan el tren arrenca cap allà, la persona cau cap allà, per inèrcia. Però esclar, el caure s'enganxa, que en enganxar-se no només els peus, sinó tot es replega, llavors ja segueix. I l'univers molt obedient, quan l'avisen, és molt elegant. De fet, segueix el tren, i tot l'univers segueix. I de sobte, el tio aquell se li dona les nassos a parar-se. I l'univers deia, que no m'has avisat, bomba, la persona se m'acaba endavant. Perquè l'univers està obeint en el tren, enteneu? I de sobte el tren no s'obeix a si mateix, i es para. I llavors la persona segueix cap endavant, excepte els peus o el lloc que està enganxat amb el tren. I per tant, solució, enganxar-te molt bé amb el tren, perquè si no vas, vas tapant de corcoll. Però és bonic això, perquè jo crec que és molt maco, perquè és la comunió. Ara venim a la tercera. Hem parlat del confinament i ara parlem de la comunió. La comunió amb l'univers que tenim. Bueno, doncs, això, el que estava intentant dir, ens hem anat una mica per les branques, però també ha sigut útil, de com sempre em passa, doncs, que se'm vaig per les branques, no que sigui útil. Doncs, que l'atzar és radical. Però l'atzar vist des d'aquí, des de la persona humana, des de la nostra vida, no, això no es veu directament, és massa fi. L'única manera de veure seria si tu et submergissis amb allò, i això que un exercici d'aquells que jo dic de cataplasma, de ficar-se cap a dintre per experimentar això o el que sigui. I si no, una altra forma de fer-ho és per la via objectiva o fenomènica, és per l'observació científica. És a dir, l'observació científica, ara jo, bueno, això m'ho dic perquè em disfruto massa dient-ho i no m'ho puc callar. És a dir, vaig anar amb un físic atòmic, no nuclear, no quàntic, més maco que no sé què, 35 anys català, que ha estat per allà a l'Institut Max Planck de Stuttgart i a l'IBM de Nova York, que ha estat en premis Nobel i tal, i ha descobert allà un mètode d'agafar els àtoms d'un a un i canviar-los de lloc. Tenim aquí l'article, si algú l'interessa, l'article editat en una revista de física catalana, en català. I és un article totalment revolucionari, únic en el món, i ell va anar una vegada a Madrid a demanar quartos per el que volia fer i tal, i va muntar en un laboratori que estaven fent els experiments, i es va trobar per sorpresa que el laboratori tenien el seu article posat així damunt la taula i l'anaven seguint per a veure si funcionava o no funcionava. O sigui que necessiten el seu article, diguem-ne, per tirar endavant, no? O sigui, és una cosa importantíssima. I quan anem amb aquest senyor, em vaig presentar al ministre, al conseller de Presidència de la Generalitat, per demanar-li que es deixi fer un institut de física quàntica aquí a Catalunya. Enteneu? I vaig anar-hi jo i amb el Lluís Busquets i ell a demanar-ho. No, va ser molt interessant, suposo que no s'ho concediran, però vaja, de moment ja tenia uns 30 milions, però vaja, hi va posar un microscopi efecte túnel i totes aquestes històries. Bé, doncs,
Tot això, diguem, seria ja l'experimentació, no? La via experimental per arribar en aquest atzar. Hi ha una via psicològica o mística, si voleu vosaltres, pel noumen, per l'altra banda, o bé, doncs, hi ha la via física, no? Directa, diguem, no? Des de l'exactitud cap a l'atzar. És a dir, t'acostes, és a dir, l'observació baixa, va baixant, fins a, aquí tinc la fotografia de l'àtoms que es canvien de lloc un a un, està fotografiat amb un microscopi fet de túnel. Doncs els dos camins per arribar-hi. Però, des d'allà, mirant-ho de lluny, doncs es veu apelotonado, és a dir, en comptes d'un àtom es veu una massa, això, per exemple. Són bilions d'àtoms, o bilions d'electrons, o bilions de nuclis, o que vulguis, no? això, tot això. Va. Aleshores, l'atzar pren una altra forma, que és una forma tonta, però que és la més coneguda de l'atzar. Que és, en realitat no és atzar, sinó és ignorància. Hi ha tants elements que la ment humana no es pot controlar. I aleshores surt el que en dient la sort. Agafes un barraló, un cubilete, oi? Tires dos daus, fas així, pumba. Què et sortirà, el 6 i el 6 o què et sortirà? No, el que surt, considerem sort. Considerem sort no perquè allò sigui indeterminat, perquè no ho és, perquè quan hi ha tants milions apareix la determinació, sinó que és una determinació indeterminable per part nostra, perquè no podem seguir un per un tots els moviments i tot el que hem fet allà. I aleshores això és la sort, el que en diuen la sort, l'atzar, el que sigui, no? Els jocs d'atzar, aquestes coses, són coses molt complexes, més molt petitetes, però molt abundants de número, que fa que les operacions físiques no es poden seguir. I aleshores, doncs, sol hi anar per la probabilitat, per altres sistemes estadístics, el que sigui, per saber que més o menys el que és, no? Però se sap, per exemple, que amb el barral aquest, si tens un dau i tires 30.000 jugades, se sortirà si farà veure una certa part del 1, una certa part del 2, supermolecular, i no és un singular, perquè en el nivell equatorial posem molècula en el singular, però no posem un dau. Un dau és un conjunt heterogeni, que està més avall, o un conjunt homogeni, pensat com l'hem pensat ara, dau. Explico, però és un conjunt. Llavors aquests conjunts són molt difícils de seguir els detalls un per un singularment. Que veieu això? Bueno, queda clar aquest tema de l'atzar. Aquesta llei de l'atzar que equilibra les cares i les creus, sí. Té alguna cosa a veure amb aquest atzar plàsmic? Doncs és molt curiós perquè és una cosa que ni jo t'ho sé dir, que m'ho he pensat moltíssim, no sé contestar-te, hi ha un misteri molt gran per passar del que se'n diu microfísica a macrofísica. És a dir, abans ho hem esmentat el misteri, però no hem donat la solució. És a dir, el misteri és que en microfísica hi ha atzar radical i que en macrofísica hi ha lleis. Per què de l'atzar surten lleis? És un misteri molt gran. Perquè a més pregunten, i això sempre són preguntes dels físics, eh? A partir de quants comença a haver llei? Amb 5 àtoms hi ha llei o no hi ha llei encara? O són 23, s'han d'haver-hi 23 amuntegats perquè hi hagi llei? O què? Entens o no? És una cosa que va sortint. Jo faig una atribució de les meves rares, dient que la diferència, hi ha dues classes d'atzar, l'atzar antròpic i l'atzar negantròpic. Antròpic vol dir l'atzar desordenat, radicalment desordenat, que no porta més que l'esterilitat. El desordre crida desordre. Si tu agafes totes les lletres en una caixa d'aquelles de plom dels primitius impressors i poses totes les lletres allà en una capsa del Quixot i la tires per la finestra, molt difícilment et caurà en forma de Quixot, escrit de baix, no? Dificilíssim que passi això, una cosa quasi bé impossible, no? Això per què ho deia? Ah, sí, això mateix. I això és el que se diu entropia, que tota acció genera desordre, que en termes físics sol ser en forma de calor. Al segle XIX, això el segon principi de la termodinàmica, doncs en forma de calor, que vol dir que de totes les energies nobles que hi ha, química,
física, el que sigui, no? Ordenada, el que sigui, sempre es desprèn calor, que és una forma desordenada d'energia. Es va, a poc a poc l'univers va desordenant. Hi ha una profecia del segle XIX que diu que l'univers acabarà fent una merda, la mort de l'univers per excés d'entropia. Això avui dia es discuteix molt, però llavors va ser inventat. Doncs això seria l'entropia. La negentropia és al revés, que d'un desordre surt un ordre. I això, des d'un punt de vista humà, tenim, podríem dir moltes coses, que ara ens anirem pels núvols i no acabaré. Com sempre em passa. No, no. Doncs, en l'ordre humà, diguem-ne, el desordre que genera desordre, que és estèril, és entropia. I l'altre suposa esperit al darrere, és a dir, és llibertat. És a dir, la llibertat físicament apareix igual que el desordre estèril. Però la llibertat no desordena, sinó que ordena. I cada vegada més, i amb més eficàcia, i amb més llibertat. Dóna noves llibertats, dóna més possibilitats, que això és la mundanització. És a dir, el procés que va de plasma fins a món és un progrés negantròpic. Vol dir que és contrari al desordre estèril. És un desordre original, l'atzar, que genera un ordre creixent, però no un ordre mort, un ordre vivent, un ordre que genera més encara, que genera creativitats noves, etc., i que va superant-se sempre cap a bé. I això només, jo bé, li veig una explicació que és l'esperit. És a dir, que hi ha d'haver esperit. Si el món és mecanicista, és una màquina, les màquines només fan que entropia. Les màquines van de joves a velles, totes. No hi ha cap màquina que es renovi. Les màquines s'envelleixen i s'han d'amortitzar. La paraula és ben trista, amortitzar. S'han de rescatar de la mort perquè es van fent velles. No? Aleshores, per exemple, el cos humà és una espècie de màquina i és màquina, però és més que màquina, i envelleix i es mor. Però genera un altre, genera un altre, genera un altre, i la mirant-ho si és un conjunt, no mor, sinó que s'enriqueix, s'enriqueix, s'enriqueix. El problema és qui guanyarà quan l'univers passi uns quants milionets d'anys més. Si aquesta negentropia que va millorant les espècies cap a un perfeccionament cada vegada més gran, o el desordre que genera, perquè també és veritat el contrari, al principi de la segona de la termodinàmica, que en totes aquestes operacions es genera més desordre que ordre. I això és tot un problema. Bé, això és una de les coses de cosmologia, no?, molt filosòfica, molt important, que no en podem entrar ara. Deixem, de moment. Dintre de l'ordre de la negentropia de la vida, també estem generant entropia, perquè els humans estem afegint desordre i calor. Sí. Però la pregunta que et farien a tu, com a bon ecologista que ets, és: això no té remei? És a dir, sempre perdem. No té remei. O sigui, el remei físicament hi és. Estàs segur? Sí. Estàs segur? Sí, perquè hi ha accés a l'univers de... Bueno, però llavors vas exportant merda cap a fora. No. I vas gastant, vas gastant energia bona de fora. No, perquè... És a dir, el sistema Terra-Món, Terra-Univers, és entròpic o és negentròpic? Ara és entròpic, però jo entenc que no s'ha fet mai aquest balanç global, però jo entenc que sí que és. Que és negantròpic. Però això s'hauria de treballar més a poc a poc, eh? Un riu és negantròpic i n'hi entra de merda, però la regenera i l'aprofita en altres nivells per generar negantropia. No? Però el conjunt Terra, amb la seva atmosfera, i suposant que quedi aïllat de fora, que només rebi la llum del sol perquè no pugui exportar res, és entròpic. És a dir, es va degenerant. És a dir, un riu és una petita remuntada, el riu que és regenerador, no? Però a la llarga, inclús aquestes bactèries que regeneren la cobertícia que hi ha en el riu, generen més desordre que ordre. Bé, és tot un problema aquest, eh? Però també hi ha la teoria de Gaia, que diu que el planeta és un ser viu. Sí, però és que la teoria Gaia, dient que és un ser viu, la teoria de la termodinàmica també diu que els ser vius són entròpics. Antròpic és amb E, no és antròpico, sinó entròpico, eh? Perquè això és una altra cosa, al principi de l'antròpic amb A és una altra història. Doncs no, però la termodinàmica diu que els seres vius tots són antròpics. Això diu la termodinàmica. Per naturalesa.
Però, a veure, nosaltres no ho podríem fer. Bueno, hi ha una petita escapatòria. Hi ha una escapatòria, i és que al principi aquest segon de la termodinàmica és famós, diu que això és veritat en un univers aïllat. És a dir, en qualsevol situació d'aïllament, el resultat de qualsevol operació física, química, biològica, el que sigui, genera més entropia que negentropia. Això en sistemes aïllats. El problema és que l'univers és un sistema aïllat o no és un sistema aïllat. De moment deixem-ho, perquè és que ens anem molt per les branques. No, el que segur que no és aïllat és la Terra. Exacte, també tampoc és aïllat. Però això és el que volia dir ell també, que sempre hi ha en l'univers, hi ha un intercanvi i tal, i tenim moltes fonts d'energia i tal, no? I ja té una cosa interessant que per descobrir que en la Terra ingressa aire de l'univers. Però fins ara té poc que les coneixies. Aire. Aire. Aigua. Bueno, de tota manera, si us interessa, hi ha un llibre del New Croc, aquí, que em sembla que es diu El misteri del cosmos, que en parla bastant d'aquest tema, i bueno, és un tema obert, un tema obert molt bastant complicat i tot el que vulgueu. Perquè, per exemple, una altra cosa curiosa és que en el segle XX, al principi de la termodinàmica, s'ha trobat un paral·lel igual, que en comptes de parlar d'energia tèrmica, parla d'informació. Això un senyor que es diu Shannon, perquè al principi aquest de la termodinàmica és aquest de Carnot, un físic del segle XIX. I al principi aquest de la informació és del Shannon, però amb la mateixa fórmula igual, i diu el mateix, solament que en comptes de parlar de temperatura, com a energia degenerada, parla de soroll. I diu, la informació, sempre que es transacciona soroll, sempre, d'informació, sempre es produeix soroll. És a dir, coses paràsites, no?, que generen desinformació. I és el mateix principi. Però tot això s'ha de profundir més i, a més, tot això no té en compte la física quàntica, per exemple, tot això no té res en compte la física quàntica. És a dir, la física quàntica no és veritat al principi de la termodinàmica. No és veritat, és mentida. A nivell quàntic no és veritat. A nivell quàntic és perquè això... Què? Ben malament. Sí, deixem-ho córrer. Això em tenteu amb les vostres mirades. No, deixem-ho córrer, va. No, és que tot això és estudiable, tot això. És estudiable. Hi ha llibres molt bons, inclús de principis del segle XX, en llibres molt ben escrits, etcètera, etcètera. Té, ja està. Anem molt malament de temps. Aleshores, gràcies, eh? Aleshores, aquí hi ha això i això. Això és la part neumènica. Aquest de la comunió és més fàcil d'entendre que aquest. Suposo que entendreu per què. Perquè estem situats aquí. Nosaltres estem situats aquí, els occidentals, eh? Els orientals no, els occidentals estem situats aquí. Els orientals estan situats aquí o aquí. Nosaltres aquí i per la via de la ciència quàntica venim fins aquí. D'acord? I això d'aquí no ho entenem ni això menys. Comunió vol dir comunicació radical. Comunicació del ser, no comunicació d'informacions, d'accions, enteneu, d'uns sobre els altres, etc. No, no. És la comunió. És la unió dels sers, radical, fonamental. És a dir, aquí hi ha fenòmens i aquí hi ha noumens. I el noumen és l'esperit, és el ser, és la natura, si voleu vosaltres en un sentit de majúscula, és Déu, és digueu-ho com vulgueu, la transcendència, el que sigui. Doncs, allò de que tot comunica amb tot, radicalment, això és aquesta comunió d'aquí. És el fonament dels consensos, el fonament de les coses unitàries, de la unanimitat, de la concòrdia. Concòrdia vol dir quasi el mateix, no? T'entenem per cor una cosa simbòlica, no? Una cosa més fonda, que és el cor físic, etcètera, etcètera. Suposo que ho enteneu que vol dir això, no? Doncs, bueno, això, diguem-ne, és l'antinòmia d'aquí, perquè això és molt precís fenomènicament, i això és molt precís noumènicament. Però en Occident no es fomenta, més aviat es fomenta la batalla,
dels fenòmens i de les exactituds de cada cosa, eh? I el rellotge no és això, i això no és això, i això no és això, i el vermell és el blau, i el blau no és el verd. No sé si m'enteneu, i tot així, és la descomunió, per dir-ho d'alguna manera, de les coses, no? Llavors, jo diríem, poso una espècie d'arbre així, no? Que això serien els fenòmens, i això és el noumen. Aleshores, depèn, és a dir, hi ha civilitzacions en què quasi tot és fenomen. Hi ha civilitzacions en què quasi tot és noumen. M'entenem que ho diria, no? És a dir, això hi ha molta comunió i poca exactitud, i aquí hi ha molta exactitud i poca comunió. Això és un avellaner, ells és una pòmia. És a dir, només una puntella de coses, no? Llavors hi ha pobles i també individus que són més units, i individus que són més cohesionats, i individus que són més dispersos. Això cap totes les formes possibles, no? El que passa és que Occident domina més l'exactitud que la comunió. Esteu d'acord? Suposo. Bueno, doncs això és la comunió. I aleshores, si això i això es veuen diferent, doncs això i això també és diferent. I és més difícil d'entendre perquè si això es costa, això encara es costa més, no? També es pot venir per aquí. Aquest atzar és mirat des de fora. Però hem dit que el quàntum de Planck doncs té un dintre indeterminable. Doncs aquest dintre és el confinament. És un dintre que no s'hi pot entrar. Que només hi pot entrar si deixes de ser alguna cosa determinada. I per tant és l'antideterminació. Quan jo dic que en el nucli el quark, no és, perquè a més hem parlat del que hi ha dintre del quark, oi? Hem parlat del que hi ha dintre d'un protó, que és el quark, etcètera, no? Tot això està confinat. No? Doncs aquesta és la confinació autèntica, que és una confinació que funda la constància de la matèria. I per tant és curiós que funda l'exactitud. És a dir, si els electrons fossin protons, si els protons fossin neutrons, si els neutrons fossin quarks, si els quarks fossin de què, doncs seria una pasteta total. I gràcies a que les coses estan ben assegurades, les bases, doncs ben assegurades sense saber-ho des de fora, eh? Estan internament supersegures i independent de fora, i gràcies a això aguanta l'univers. Si no es fondria tot en una espècie de pantanosa, cosa pantanosa, pastosa, argilosa, digue-la com vulgueu. D'acord? Bueno, però llavors aquí passa el mateix que passava aquí. Hi ha l'atzar d'aquí i l'atzar vist des d'aquí, no? Però aquí també hi ha el confinament d'aquí i el confinament vist des de la part més mundana. Enteneu? Llavors, així és com el confinament en si és senzillament doncs, la pasta aquesta interior que té el quàntum de Planck i que no s'hi pot arribar, està prohibit arribar des de fora amb controls des de fora. Una cosa divertidíssima, és, per exemple, suposeu que el quàntum de Planck fos això, és igual, no? Doncs aquí se sap exactament aquesta distància, se sap aquesta distància, se sap aquesta distància, i per tant podries calcular l'àrea interior, no? Però no, no es pot calcular. I a més, si d'aquí a aquí hi ha 10 mil·límetres, doncs per aquí dintre d'aquí a aquí no hi ha 10 mil·límetres. Sinó que no se sap el que hi ha. Quin merder. Doncs això és el confinament. El radical, el confinament radical. És a dir, aquí pot haver-hi un milió de quilòmetres i una mil·lèsima de mil·límetre i no se sap. Pot ser tot l'univers aquí dins. Per això ho sapiguem. I si tu vols entrar-hi, passar la frontera aquesta terrible, la frontera del confinament, deixes d'existir tu. I per tant, suposant que se n'enteris d'alguna cosa, no sap qui és el que se n'entera, perquè no hi és. M'explico el que vull dir, és un merder total. Aquest és el merder confinament. Llavors, el confinament extermina des d'aquí, és allò que les diuen monges de clausura, per exemple, no? Doncs que es tanquen, la clausura, diguem, que és tradicional a quasi totes les tradicions religioses, La clausura, el tancament, la gent és contemplativa, la gent que s'aparta del món, i qui diu això, els secrets, els misteris, igual com allà l'atzar era la loteria, doncs aquí doncs, hi ha gent que té molts misteris,
i molts nens petites que tenen tresors amagats, que això són confinaments de segona categoria, no? Però que tenen una flaire d'aquest confinament radical, que es busca aquest confinament radical. I fixeu-vos que confinament i comunió són totalment oposats. Comunió és comunió i confinament és tancament. I jo recomano a la gent que sàpiga oscil·lar entre la comunió i el confinament. Dit d'una altra manera, què? Hem de ser oberts? Catalunya ha de ser oberta o tancada? Però les dues coses, estones obertes segons en què i estones tancades segons en què. Entenem que vull dir això que diu el Karl Popper, la ciutat aberta, o no sé com ho diu ell, i tal. Bueno, i tancada. I només es pot obrir si està tancat, i només es pot tancar si està obert, i bueno, etcètera. Si hi ha fronteres, si no hi ha fronteres, tot això és derivat d'una radicalitat de comunió i d'una radicalitat de confinament. Que són dues idees també fortíssimes, posades en el fons de tot, que van governant tot de coses més superficials. Està això? Vinga. Voleu que posi els noms aquells d'aquí enmig, sense explicar-los, sí, o no? Sí, sí. Perquè aquí hi ha, com els altres dies, allò on desapareixen els microns d'aquí. Aquí posa plaça pública. Aquí posa aprehensió. Que vol dir captament. Aquí posa feisó, que vol dir manera. Vol dir que no veus la cosa, sinó que veus una mena de cosa. Com si fos, no estem segur, una mena de no sé què, una manera. Una mena de manera, una feisó. I esclar, després ja mira la feisó, ja no veu res. Aquí, Llavors, aquí, fluctuació quàntica. Això s'hauria d'explicar, però no ho explico. És una cosa molt interessant. Només dir que són dos estats que tant pot ser un com l'altre. És el famós gat de Schrödinger, no sona, el gat de Schrödinger? És que està mort i viu a la vegada. Són les fluctuacions quàntiques aquestes. Que Déu-n'hi-do, Doncs, aquí hi ha un part més místic que posar la nit. Que la nit encara no està tot tancant, és una noche cerrada, sinó una noche amb celístia, amb una miqueta de llum d'aquella rara, que no se sap d'on ve. Doncs una espècie de cosa així. Llavors aquí he posat meta història. És a dir, també podríem dir meta actes, aquestes les actes del notari. Entens? I aquí estan les meta actes del notari. Més o menys. Aquí he posat noosfera. Això és una paraula inventada pel Taylor de Chardin. Igual com hi ha l'atmosfera, hi ha la hidrosfera, hi ha la geosfera, hi ha la noosfera, que és una espècie d'esfera que hi ha a la Terra, segons ella. Feta de ments, de les ments humanes, que estan totes elles comunicades entre elles. Una xarxa de comunicació. Però comunicades de fons. És una espècie d'esfera espiritual. Això és la noosfera, segons ell. Aquí he posat concòrdia, ja sabeu per què. Seria la consciència col·lectiva. Sí, exacte. Una espècie de cosa així. Qui ho ha dit, això? Tu. Doncs això que és el que tenim. I aquí la concòrdia ja anem parlant. Ja està, això. Ara aquí fem els quadradets, ràpidament. Suposo que ho deixés, això és bastant més que va, Aquesta és la que estic posant ara.
no us desorienteu. Exactitud mental, la precisió. Llavors aquí, polidesa, que és l'exactitud tècnica. D'acord? La teòrica i la pràctica. La polidesa. Això tenim el poeta nostre, el Josep Colet, que diu, tens un diamant en brut aquí, que és l'exactis, és com és. I el joier se'l mira, però sapiguem com és. La tossudesa del diamant. Aleshores, una vegada això se l'estudia i diu, per tallar-lo hem de picar per aquí. I això, aquesta idea de picar-lo per un lloc determinat, això és la precisió. Llavors fa tic! I es trenca ben trencat o mal trencat. I això és la polidesa. És un procés que es veu molt, suposo que l'enteneu, no? Bueno, això pot passar-se amb mil homes, per exemple, per exemple. Aleshores, aquí hi ha agudesa i funcionalitat, funció. És a dir, que funcioni l'exactitud és perquè funcioni, perquè objecte, recordeu que és estructura. I llavors hi ha un procés d'estructura cap a variable, constant variable, perquè això, exactitud, és fenomen, no? De constant variable i a la funció, totes les lleis de la física i de la ciència són funcions. Funcionarà, no? I els resultats són els òrgans que funcionen, els aparells que funcionen, i totes aquestes coses que són objectes, oi? Que els seus actes són funcionals. Llavors, els actes dels subjectes són aguts. Aquesta agudesa és allò que fa el subjecte que només ho fa el subjecte, que no pot fer l'objecte. Que és si posar-se per l'entremig, crear llibertat, treure d'una cosa que sembla mecanicista, una cosa que no és mecànica. Aquesta agudesa, podríem explicar-la molt més, ja ens la trobarem després amb el vermell. Ja deixant-la aquí tranquil·la. Vinga, vaig aquí. Ja deixem posades les blaves, encara que no les poso. A veure com estem de temps. Encara tenim una mica de temps. Anem a dir això. Aquí, atzar. Teoria de l'atzar, probabilitat. Pràctica de l'atzar, turbulència. És a dir, l'atzar, per exemple, tota la meteorologia és molt atzarosa. No és ciència encara. I és turbulent. Són turbulents. És l'aire molt turbulent, etc. Les aigües turbulentes també, és el tema del caos, que et diuen la teoria del caos, la teoria del caos. I aleshores hi ha objecte, ona, que ona és un fenomen plàsmic. I aquí poso un trànsit. Aquest trànsit no és de la formatura general de trànsit, sinó més del trànsit. Que fa que aquest fenomen que s'ha fet atzarós per la part, diguem-ne, subjectiva, sigui un estat imprevisible, no? I atzarós, però subjectiu. D'acord? Més o menys. Aleshores, confinament és el difícil, el més difícil de tots. Teoria, poso sublim. Aquí sublim vol dir el que vol dir, però sobretot també vol dir etimològicament sota els límits. És a dir, s'escapa, és a dir, recordeu que aquí posàvem una espècie de cèl·lula que quedava limitada per fora. I llavors tot el que estava dintre, el confinat, està sublim, està sota els límits, dels límits. I aquesta sublimitat, que és l'essència de que una cosa ens sembli sublim.
dir, una cosa és pot ser vella, però quan se pot ser vella és mundana i entrem en ella. Però una cosa sublim és una cosa que no, no sé què és, és de pas, una cosa que està fora de fora de control. Bueno, aquí he posat magma, que és el mateix però en pràctica. La diferència entre magma i turbulència, que són una de les coses que s'assemblen a l'ús corrent. És dir, aquesta l'he triat per coses objectives, aquesta per coses subjectives, no, perdó. Aquesta per coses, a veure, fenomèniques i aquesta per coses no homèniques. I agafant com que els magmes els veiem sempre en el fons d'un volcà, veiem en la part de fonda, doncs ho he posat per no homèniques, en el fons del gran volcà de l'univers. Aleshores, aquí confinament hi ha organisme, això és molt, molt curiós. És a dir, l'organisme no deixa de ser un confinament. És a dir, que a partir d'aquest moment, per exemple, aquest cos està tot confinat aquí dintre. Ja no poden anar a passejar per la roba, per les meves cèl·lules d'aquesta mà o les de l'altra. És a dir, és la forma que va sortint cap a l'objecte del confinament. Entreu? És a dir, és quan el confinament comença a agafar forma, però no deixa d'estar tancat, eh? Una miqueta les identitats nacionals i coses d'aquestes, és a dir, són una nació, una cosa confinada i amb fines, que se'n diuen límits o fines en llatí, també vol dir fronteres, no? I aquestes fronteres, doncs, dintre seu va agafant formes confinades. I això, mireu, per exemple, els quarks són uns petits primers organismes d'una cosa interna que no se sap què era. Ja comences a conjecturar perquè que van sent, i va sortint del confinament cap a l'objecte. Llavors, cap al subjecte posa letàrgia. Aquesta paraula més aviat és mirada d'aquí cap aquí. Quan el subjecte es va adormir, va entrant en confinament. La letàrgia vol dir adormiment. Suposo que noteu que tot això és una miqueta així metafòric, però és per indicar que aquestes realitats, que ella ja fa cara de sant. Doncs vinga. Seguim per aquí. L'organisme seria, per exemple, les comunitats, també, no? També. També. Són confinaments. Sí, les comunitats han de tenir vida interior. Una cosa curiosa és que molta gent, doncs, que és lluitadora, social, quan es casen, es passen un temps que desapareixen de totes les lluites. I la gent diu, aquesta persona ha vingut de menys, és tan lluitadora que ara ja s'ha casat i la seva dona, se l'han dit, la seva dona l'ha apartat de la lluita. No, senyor, està fent comunitat allà, que és lluita. I és importantíssima i requereix molta energia i molt confinament d'energia. Durant l'etapa de fer fills, dels primers fills, i inclús abans de fills, per casar-se de veritat internament, per fer comunió, necessita confinament. I si no es dedica temps amb això, no es crea la comunitat d'allà. Són dos individus que van cadascú al seu banda, o el que sigui, que combaten un contra l'altre. Entendeu? Sí, tot això va així. Doncs aquí ara anem a l'última, que és la comunió, teoria, harmonia. Això també ho explicarem més. L'harmonia és la utopia teòrica, que són la majoria d'utopies, són teòriques. Llavors aquí poso el regne, que és l'utopia realitzada a la pràctica, que és una situació de felicitat, de bona harmonia, etc. Entenem trobada així com aquesta classe, que està també, és una broma. Bueno, doncs, regne. I aleshores, aquí hi ha OGN, oi? Que és l'orgó. M'he equivocat, M'he equivocat. Allò és organisme i això és orgó. M'he equivocat. Sí. OGN és organisme. Que és més mundà. És més desenvolupat, I això l'orgol és un misteri molt gran, no va posar de moda els raïts, el dut amb raïts, però és la font dels organismes. Una miqueta és el secret d'aquest que dèiem, que d'una cosa atzerosa i indeterminada surti la determinació. Són les raons seminals que digui Sant Agustí, les llavors, que la mires, una llavor, i no hi ha la veta allà, però surt una veta. Aquesta força original
que té predeterminada el que té com en llavor. Energia cosmica, energia cosmica, li diuen. Energia cosmica, no? Sí, però és una energia fecunda, una energia que genera organisme. Ja, sí, sí. Doncs sí, sí, és això, és això. I per últim, a l'altra banda, les poso el geni. El geni que pot ser individual o col·lectiu, eh? Pot estar tota una col·lectivitat en un geni. Un subjecte col·lectiu o un subjecte individual. I el geni és quan tot comunica amb tot amb gràcia. Sense un esforç, doncs, tot surt genial, que diuen. Genial, eh? I a sigui una idea genial, i a sigui una pràctica genial, i a sigui els amics que es surt això. Llavors, ara ràpidament posem les blaves. Deixem-me començar per aquí. Aquestes cada dia les poso i no les explico, eh? Glòria. Indeterminació, passió i acció. Això s'hauria d'explicar, ja, ja ens ho trobarem després amb les vermelles, sobretot amb les boles, ens ho trobarem. Aquí, a caixa, Apeiron. Aquest Apeiron és el que tu, Manuel, em penso que parlaves de pasta quàntica. És l'Apeiron, té unes característiques objectives, unes característiques pràctiques, concretes, etc. I que és un estat noumènic. Adhé. Fixeu-vos que l'adhé és a l'arquetip. Més o menys. Com l'orgó és l'organisme. L'arquetip és una organització abstracte, que en concret, aplicant-ho a la societat, és el conjunt de les lleis. O sigui, l'estructura legal d'un país, l'imperi de la llei, doncs és això, no? Llavors, aquí hi ha les llavors de les lleis, que a vegades no cal ni expressar-les amb llei. Hi ha països, com estem a la Terra, que no té lleis. I això normalment arrenca de costums. Els costums, el dret costumer, és un dret que està mig camí d'aquí a dalt. I la costum d'on neix, perquè torna a passar el mateix misteri que sempre estem trobant, i és que d'un desordre surt d'un ordre. Perquè la costum, quan està feta, es fa i és llei, perquè és costum. Però està quan comença encara no és costum. I com d'un no costum surt d'un costum. Perquè normalment quan una persona en una societat introdueix una manera de fer nova, és expulsat. És negat, perquè el costum deia algú altre. Llavors, quin dret té ell si el que hi ha és el costum d'introduir una altra cosa? I si no s'introdueix, com apareixen els costums? No sé si m'enteneu, tot això va per aquí, l'arge. I el que també hi ha una paraula molt bonica, derivada esotèrica, derivada del grec arge, que és la paraula arcà. L'arcà vol dir l'arcana, vol dir els misteris originals. Misteris de pensament, els arcans, els grans arcans. I totes les iniciacions, l'arcà moltes vegades era secret completament, i a més que no s'ensenyava en l'iniciat fins que ja estava iniciat. Primer se l'iniciava i després s'explicava per què el que se li havia fet. Això és interessant, però bé, passaven d'aquí a allà, abans de passar d'aquí a allà. Exacte, ens hi passaríem estar. I aquí ja no és... Falta un encara, Tiamat, i aquí, divinitat. Bé, la paraula divinitat, nosaltres la usem en un sentit abstracte. Falta un dos. Sí, és tot el rom. Està posat, eh? Aquí, ecologia, i aquí, ecumen. És que havia dit que no ho explicaria, oi? Per tant, no ho explico. Abans de plegar, que queda només dos o tres minuts. Els de baix. Encara falta el baix. Encara falta alguna, els de baix. Falta encara aquest. Sí. Economia. Comunitat. Bellesa. I determinació. Bé, jo avui volia explicar-vos una miqueta aquí i aquí.
doncs s'aplicava a la societat, però no ens queda temps, i no sé si ens val la pena començar. No sé si val la pena començar. I quasi ho deixaria, perquè falten 2 o 3 minuts. Ja ho explicarem quan, quan calgui, i si no, veniu el divendres, que ho explicarem el divendres. Bueno, com que queda un minut, podeu fer preguntes. Quina cara? Quina cara? Quina cara? Això d'aquest misteri del pas de la indeterminació a l'ordre, de l'entrada a l'ordre, suposo que el misteri és perquè hi ha els salts, perquè no hi ha una continuïtat, sinó que salta. A tots els nivells hi ha els salts, com quan hi ha a tots els nivells. Però el misteri deu venir per aquí, perquè són salts, no? És possible. Perquè el salt quàntic, no se sap el que ve després. És un salt sorprenent, imprevisible. El problema és quan cada realitat decideix saltar. Perquè en termes molt físics es parla de que la física clàssica defineix la trajectòria d'un corpuscle, d'un cor. La trajectòria d'una pedra que es tira així, ja fa una fletxa. Hi ha una corba balística que se'n diu, que són el camí que segueixen les bales, quan es disparen amb una inclinació determinada i amb una força determinada i se sap exactament on anirà a parar, no? Que d'aquí va sortir quasi tota la física de Galileu, i totes aquestes van sortir de batalles, de guerres, que hi havia al nord d'Itàlia. Doncs, en física quàntica, la noció de trajectòria desapareix. Parlen inclús d'universos paral·lels, que hi ha 30.000 trajectòries que donen el seu univers, o com a mínim una espècie de racimo, de coses així, que totes són probables, i això se'n diu l'equació d'ona de Schrödinger, precisament. I no hi ha trajectòria. I per tant vol dir que el salt quàntic aquest és imprevisible. Esclar, és una explicació que tampoc explica res, perquè diu el que no és, però no diu el que és, no? Sí, sí, doncs exacte. No, el directe no s'arriba al final mai. Hi ha un confinament de coneixement radical. No? Exacte, senyor. Bé, però la companyia. És curiós que per desenvolupar el pensament filosòfic actual s'hagi de parlar també de física. Quàntica, és curiós, no? Però això és el que és degut. Això és degut a que, com que l'Occident és tan tossut en el domini de la naturalesa, és a dir, s'ha posat en aquesta direcció, doncs ha trobat la seva repulsa i la seva solució traspassant aquest fons. És a dir, ha anat deixant enrere moltes coses que no s'havien d'haver deixat, però se les trobarà anant cap endavant. És a dir, moltes coses es poden recuperar gràcies a que el físic, anant amb tota la seva branca, que va tenir embalat, s'ha trobat en un territori que no s'esperava, que no ho volia, i ara se l'han passat perquè s'hi ha anat perquè ha volgut ell. Entens? És curiós, això. Sí, sí. Bueno, el pròxim dia comença amb felicitat. Felicitem-nos. I perdoneu si introduïm com a molt importants conceptes bastant diferents dels que corren pel carrer. No ho fem per gust, eh? Sí, el que passa és que moltes d'aquestes coses sense una base. Per exemple, la física quàntica... Sí. No hi ha espai fet. Sí, sí. De tota manera, fa venir gana de...